La xifra de pacients hospitalitzats a Terrassa en aquesta tercera onada assoleix un nou rècord. A dia d'avui, entre Mútua i el Consorci Sanitari atenen un total de 200 malalts de Covid de diversa gravetat. 21 d'ells estan a la UCI, fet que significa la xifra més alta des del novembre. En plena segona onada, el pic màxim d'ingressats en cures intensives a la ciutat va ser de 24. D'altra banda, actualment a Terrassa hi ha 167 malalts que es troben a planta d'algun dels dos hospitals, 3 a semicrítics i 9 que reben atenció mèdica des dels seus domicilis. En comparació amb el divendres, durant el cap de setmana la xifra d'hospitalitzats ha augmentat en 4 casos. Millors notícies arriben a través de la resta d'indicadors epidemiològics. El risc de rebrot ha baixat a Terrassa passant dels 563 punts als 542. També la mitjana del conjunt de Catalunya ha experimentat la mateixa dinàmica i en els últims 3 dies ha disminuït en 45 punts. A Terrassa la velocitat de propagació del virus és menor de 1, cosa que no passava des de feia gairebé un mes. Actualment la RT del municipi és de 0,94, fet que indica que la pandèmia està en fase de retrocés. Tot i així, el nombre de positius acumulats supera ja els 14.000, amb un augment de 402 casos durant el cap de setmana. A la ciutat han perdut la vida a causa de la Covid un total de 441 persones.